rector de Faura i de Benifairó de les Valls al Camp de Morvedre. Company del nostre convidat d'esta nit, Joan Cabanes, rector de Sagrada Família de la... Per uns minuts, tot el centre de la capital. Són els germans, els cavallers de Crist crucificat en l'agonia. Com poden contemplar, a poc les vestes van enfosquint-se. Van posant-se més de dol, evidentment, conforme la intensitat i la mort de Jesús està més propera. Ens trobem en una de les confraries més nombroses i més típiques d'ací d'Alzira. Una confraria molt peculiar, molt estimada, i que processiona, porta pels carrers una de les imatges més volgudes de la ciutat d'Alzira, el Crist en l'agonia. I els decibelis van pujant a poc a mesura que els cavallers van entrant a la plaça de la Constitució, perquè a partir d'ara el so va a ser totalment ensordidor. De fet, aquesta germandat va ser la primera que va incloure tambors i timbals a la Setmana Santa i té un toc molt particular. És un toc tan particular que podem dir que no entra en el concurs que et comentava sinó que és un toc clàssic, particular d'ells i distintiu. Per quin motiu no volen entrar? No volen entrar? No... Bueno, tampoc sé exactament si és que no han volgut entrar, però sí que crec que com ells senten algo molt particular el seu toc i és part del seu distintiu, de la seva forma de ser, ells mantenen este toc particular, este toc únic, i mantenen algo molt important, el vot del silenci. Una confraria que no reparteix caramelos, sinó que tots els confrares van en ciri, fan un vot de silenci i tenen en els seus estatuts i en les seues regles normes ben austeres, ja que participar dels oficis de les parròquies, ja que anar a la xerrada que fan esta matí de les 7 paraules de Jesús que contemplarem en uns moments, ja que anar en absolut silenci i amb una vesta que és molt austera. És una tela de llana negra i després també un mantell que cobreix el seu rostre en la PX, les dos inicials de Jesús Christos, Jesucrist. Una cofradia que naix de l'Acció Catòlica en l'any 1956. Joan, mentre vas parlant, jo estic donant-me compte i m'imagino que tots vostès com va augmentant la intensitat dels tambors a mesura que aquesta gran quantitat de cavallers va arribant a la plaça de la Constitució. Arriba l'austeritat.
per posar un toc a una manera diferent de veure la Setmana Santa, més austera, i que dona un toc també especial. Hem vist els tocs abans andalusos, la nostra setmana valenciana més alegre, però arriba una altra manera d'entendre-la. La Germandat dels Cavallers de Crist Crucificat en l'Agonia compta en l'actualitat amb 437 germans, moltíssims. Es va fundar l'1 de febrer de 1955, fruit de la inquietud, com dèiem abans, preocupació i manera de girar un poc la seva manera d'entendre la Setmana Santa de 25 jovens que pertanyien al moviment d'Acció Catòlica. Buscaven un canvi a la forma de celebrar la Setmana Santa, donant-li a partir d'aquest moment un toc d'espiritualitat molt més penitencial. Vindre pels carrers d'Alzira i pensar en tot moment en un mateixa reconforta i al mateix temps ajuda a agarrar forces. Ahí estem veient ja el Crist de l'Agonia, que en este cas els cavallers han optat per cobrir, perquè és una de les peces restaurades enguany. Ha sigut certament, sí, restaurat i repintat, i han tingut por. Jo crec que el temps està mantenint-se molt bé, no pareix que hi hagi perill de pluja, però han tingut por que la imatge es tornara a estropear, com s'estropea pel pas dels anys, i nada, han decidit cobrir-la. És una llàstima perquè és una imatge preciosa. És un Crist d'una medida d'un 74, un 75 centímetres. Més o menys la medida estàndard de qualsevol espanyol, no? Però amb la seva creu i amb la seva anda austera resulta un pas impressionant en el carrer. El dimecres sant se celebra el Via Crucis del Cristo de l'Agonia. És l'únic acte que n'hi ha dimecres per la nit i podem dir que està tota la ciutat d'Alzira en el carrer, contemplant el Via Crucis, resant-lo, mirant el Cristo, escoltant este pas dels tambors i del silenci dels seus cavallers. Ahí estem veient la talla, la podem intuir baix el plàstic, esta obra de l'imaginer Vicent Rodilla Zanón, en esta confraria que recupera els orígens de la Setmana Santa, fins i tot fins el cas de que du portants, una de les poques escultures que va a muscles dels seus cavallers. Hi ha un nombrós grup de costalers que en diversos torns porten la imatge del Cristo, la porten en aquesta solemnitat que podem contemplar dins del seu silenci, de la seva austeritat, porten un pas elegantíssim, fan els canvis també del torn d'una manera molt ordenada, és a dir, que crec que se preocupen i s'interessen any rere any perquè la seva confraria, la seva germandat de cavallers, no perga la seva essència. I és lo bonico, és la pluralitat de la nostra Setmana Santa alzirenya. La pluralitat de colors, d'imatges, de caramels, i també la pluralitat d'un dels aspectes importants de la vida, el silenci, la meditació, l'estar pensant un poquet en un mateix, el pensar en Jesús en aquest moment crucificat. El Crist de l'Agonia. Els germans que porten el ciri en les seues mans se col·locaran al costat dels germans portadors, canvien, immediatament els donen els ciris als que estaven portant la imatge del Crist en l'agonia i en el mateix orden, silenci i rigor que han arribat se'n tornaran a ocupar els seus llocs davant del Crist, els germans que durant un ratet, durant una estoneta, durant uns minuts han tingut la sort de portar en els seus muscles la imatge titular del Crist en l'agonia.